escriure relats, canviar-los, perfeccionar-los, millorar-los. I durant aquests 10 anys doncs, s'ha anat fent un treball de, com dic, de perfeccionament dels contes. Quan vaig plantejar escriure el llibre, ho vaig fer atenent a un criteri de quines coses era capaç de parlar que pogueren interessar als possibles lectors. A banda de la meva professió, que vaig descartar de seguida, vaig pensar, m'agraden els vins, soc membre de l'Associació Enològica de Castelló des de fa més de 13 anys i, per tant, doncs, tinc una certa experiència en tastos i en visites de cellers. També m'agraden els bolets, és una de les aficions que tinc. I per últim, els cotxes antics. Vaig valorar les tres possibilitats i vaig pensar que des del punt de vista literari la que millor partit li podia traure era el món de la enologia. D'altra banda, vaig considerar que només parlar de vins podria ser que quedara una miqueta coix, fluix. I aleshores vaig creure oportú que podria donar-li un toc eròtic als relats. Bé, els vins són tot vins de les diferents denominacions que hi ha dins dels països de parla catalana, dels països catalans. N'hi ha vins de València, de Catalunya, de les Illes Balears, però també d'altres zones perifèriques. He volgut que estiguin totes les zones. N'hi ha vins de la Franja d'Aragó, vins d'Andorra, del Rosselló, vins de l'Alguer i, per últim, vins del Carxe, la província de Múrcia, una zona que també es parla en català, i també he triat un vi d'allà. Per tant, vaig fer aquesta primera selecció. Evidentment, n'hi ha molts bons vins en Espanya, en França, en Austràlia, en Sud-amèrica, però jo volia parlar dels vins més pròxims a mi. Els vins estan triats per una qüestió d'experiència pròpia, diríem. Són vins que a mi m'agraden, m'agrada el seu gust, el seu aroma, o també m'agrada el nom que tenen, o l'etiqueta. En tot cas, ha d'haver una atracció, diríem, del vi que a mi m'ha xocat i que a mi m'ha atrapat i que per això he decidit col·locar-los. Des de l'antiguitat, els plaers són els que són i perfectament es poden combinar. Menjar i beure són dos plaers, la sexualitat és un altre plaer i jo crec que és prou fàcil combinar-los. Moltes vegades els títols o les marques dels vins me suggerien les històries. És el cas de Castadiva, una coneguda àrea, i el nom d'un vi d'Alacant, la veu d'Alacant. Doncs bé, en aquest cas me va ser fàcil fer la història perquè me coincidien dues circumstàncies que creia que eren bones per a formar aquella història. En altres casos no, en altres casos la història no té res que veure amb la marca del vi, simplement jo vaig decidir en cada circumstància, en cada moment, quin havia de ser el vi que millor li anava per a cada cas. No he tingut dificultats. Les dificultats han vingut de vegades per haver de seleccionar i de no col·locar alguns vins que també haguem pogut estar. Però els vins que estan, des del meu punt de vista, són vins excepcionals i que es mereixen estar en aquests relats. Si parlem de plaers, doncs cal eliminar o cal deixar de banda els problemes, les dificultats, el pessimisme i per tant sí que és veritat que són persones bons vivants, alegres, divertides, que agafen la vida amb optimisme i això. Són personatges per tant que no són personatges amargs, sinó tot el contrari. Justament això, perquè el vi és per a disfrutar-lo i per tant creia que era convenient que els personatges tingueren aquestes característiques positives. Tinc publicats un parell de llibres que són de literatura infantil, un i juvenil l'altre. Un és de narrativa i són 15 contes breus, 15 contes breus. I l'altre se diu curt teatre i són 8 obres de teatre curtes, curt teatre. Jo sóc una persona que m'agrada escriure textos curts. He fet també algunes columnes en periòdics, breus, i me trobo molt més còmode en el relat curt i fins i tot m'atreviria a dir o a pensar que en relats molt, molt curtets. Sí, el llibre queda obert, amb un final obert, perquè n'hi han 8 contes i ens falten 2 més, que
per vergonya, els seus autors no han, no han donat el vistiplau per a que foren publicats. Bé, és un joc que jo he inventat dins, dins del relat i, per tant, es quedarem sense conèixer com són aquells dos relats que han quedat en l'anonimat. No sé si algun dia es decidiran a publicar-los, però de moment l'edició és la que és i haurem d'imaginar-nos quines són les peripècies i les històries que passen als altres protagonistes i aquells altres vins que apareixen en els dos altres relats que queden sense publicació. Mene tota classe de vins, n'hi ha vins, concretament n'hi ha un que es diu vi de missa, l'església, l'erotisme són qüestions que a vegades no estan molt ben relacionades, però la vida és això, la vida té vi, la vida té menjar, la vida té sexe i per tant la relació està. I jo crec que és adequada, no hi ha cap cosa impertinent i simplement el que faig és reflexar les diferents relacions sexuals que existeixen al món. Per tant, tenim un compendi de vins i un compendi de diferents relacions sexuals.